Quan jo digui A, vosaltres direu O. O. A, A, O. O, O. La veu, no arriba la veu, arriba la veu. A, sí? A, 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 O. O, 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 A. Arriba la veu cap allà? Perquè cap aquí no... No arriba, no arriba tècnics, cap aquí. Pot ser que hi hagi un problema que no arribi la veu dels papes cap aquí? Pot ser? És problema vostre o és problema seu? Ah, és problema seu. Val, podríeu pujar una miqueta el volum, sisplau? Ara sí que ho he fet bé! Ara sí! Això està bé, això va bé, la festa pot començar. Un altre moviment de taurons! El petit tauró! La mamà tauró! El papà tauró! Sabeu què va passar? Nyam! Li va menjar una cama. Però ell, com una sireneta, només amb una aleta, anava fent, anava nedant per arribar al seu destí. Són els que tenen. Són els que tenen què? 5 anys? 5 anys? Aquesta és la cançó dels pirates que es volien atrapar. Corrien i corrien. Jo també tinc 5 anys. Però no es podia deixar ni un dia a la Xina. Va arribar i en Joan cantant. Els pirates més valents d'aquest planeta són els que tenen. Més de 28 anys! 1, 2, 3 i tenim un somni que és fer-te ballar. Desplega ja les veles que això ja ha començat. Aixeca l'àncora i agafa bé el timó. Així et podràs moure sense tenir por. Ens llançarem al mar amb un vaixell de vela, encara que no bufi el vent. Estem preparats i remarem, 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 remarem. Hem de remar fort, per escalfar el cos. Remarem.